Hola, soc el Cristian i en aquest tutorial veurem el tema del model de dades vectorial. Com sabeu, tenim dos models de dades principalment, els ràsters i els vectors. Els ràsters ja els hem vist en tutorials anteriors i en aquest tutorial intentaré que vegem un compendi de tot el que és el tema vectorial. Com recordeu de la teoria, el model de dades vectorial té tres geometries, els punts, les línies i els polígons. Sí? Avui ens descarregarem de l'hipermapa, que ja el vam veure en el tutorial de ràsters. D'aquesta base de dades de l'hipermapa ens descarregarem una capa de punts, una capa de línies i una capa de polígons. Per tant, cliquem al Google hipermapa, ens hi posem i anem a descarregar-nos una capa de punts, una de línies i una de polígons. Recordeu que des d'aquest icona, afegeix cap al catàleg, ens podrem afegir capes aquí al mapa de l'hipermapa i també descarregar-nos-ho. Estructura de xarxa de carreteres, mira aquí, ponts, passarel·les, viaductes, provarem aquesta. I també el catàleg de carreteres, sí, segons la disponibilitat. Punts, línies. Podem activar aquests dos, són punts i línies, i els veurem aquí, en el mapa. Bé, podem veure les metadades de cada una d'aquestes capes. Clicant aquí sobre del pinyó, les metadades, per exemple. Aquí mirem aquesta capa de punts, està feta el 17 de juny de 2019, l'última actualització d'aquesta capa. Si anem baixant, veurem que és un tipus de representació espacial vectorial. Aquí tenim les coordenades límit, l'extensió d'aquesta capa. I bé, el sistema de referència, la TRS-89, TM31 Nord i molts altres dades. Aquí, a diferència del ràster, no tenim una resolució espacial, no tenim una mida de píxel, perquè cada element és un punt. Si trec amb l'ull, trec la capa superior i vaig carregar la xarxa de carreteres, també podem mirar les metadades de la capa de línies. Baixem, veiem que també és vectorial, que també té la seva extensió, i no trobarem aquí cap mena de resolució espacial en el sentit de mida de píxel. Són línies també que es troben, són coordenades unides per un segment que formen línies. Molt bé, i ara ens falta per carregar una capa de polígons. En aquest cas, la capa que carregarem serà la dels polígons amb les àrees en els rius de Catalunya on hi ha un període de retorn d'inundació de cada 100 anys. Podem clicar aquí sobre en el cercador que escriu 100 anys, cercar, i ens trobarà una capa d'informació ambiental, en concret del medi hídric, que són les zones inundables cada 100 anys. Recordeu que vam veure en un tutorial anterior de ràsters les zones inundables cada 500 anys i hem d'anar allà a Cartagena, al Manga del Mar del Nord? Doncs ara ho mirarem d'aquí a Catalunya, les zones inundables de cada 100 anys. Podeu anar al vostre poble i mirar com està el tema. Per exemple, jo vaig al centre del món, a Manresa, ens sortirà aquesta capa on es veu si desactivem totes les altres. Veiem que el riu Cardener, que és el que passa per Manresa, doncs té unes inundacions. La idea serà veure com es creuen les carreteres i els elements arquitectònics dins de les zones inundables. Aquesta capa, la de les zones inundables, amb un retorn de 100 anys, que la poso aquí a la capa de sota de tot, doncs també té les seves metadades, però ara no mirarem les metadades. Ara us vull ensenyar la taula de dades associada a aquesta capa gràfica. Igual que la capa de punts o la capa de línies té una capa gràfica, la capa de polígons també. La podem consultar des d'aquí, des de l'obra de la taula de dades, i veiem tot d'informació relativa a cada un dels polígons. De la mateixa manera, també ho trobaríem per les línies i pels punts. Doncs molt bé, ara anem a suposar que jo vull fer un treball de Manresa, de la zona de Manresa, del Bages, i vull seleccionar
tant els punts com les línies com els polígons que hi ha aquí en aquesta zona. Doncs, per exemple, una cosa que podria fer és de la capa de la xarxa d'estructures, de la capa de punts, anar aquí amb aquest botó descarregaríem, però encara no vull descarregar tota la capa, sinó que vull fer una selecció de tots aquests punts i descarregar-me la selecció d'aquests punts. Per exemple, aniríem aquí a la taula de dades i aquest botó que diu SQL li podríem fer un filtrat, com un filtrat de tots els punts que hi ha i dir-li aquí, jo només vull els punts que són de la comarca del Bages. A la columna comarca, de la taula de dades, diu, jo només vull els de la comarca del Bages. Vosaltres, si sou de l'Anoia, del Vallès Occidental, del Barcelonès, del Gironès, del Bot, podeu fer-ho amb la vostra comarca, i ho farem al Bages. Doncs clico aquí, al botó SQL, i li dic, pel camp comarca, per la columna comarca, aquelles que són igual a, i aquí podria escriure Bages, o li podria dir aquí, mostra'm els valors que hi ha diferents en aquesta columna. I em mostra tots els valors. Mira, havia dit Bages, però diré Moianès, que és el poble de la meva nòvia, que és a la comarca de la meva nòvia. Moianès. Doncs em quedo al Moianès, i la selecció d'aquests punts que ara he seleccionat, que ara ja només m'apareixen els punts del Moianès, els punts que estan a la comarca del Moianès, doncs puc dir, jo vull exportar, que jo com el QGIS després només treballaré aquests punts, no? Del Moianès, doncs els exportaré, apretaré aquí el botó d'exportar i exportaré en format shapefile, veieu aquest icono, podríeu fer diversos formats, però triarem nosaltres el format shape, i ja, pum, se'm descarrega aquí aquesta capa. Després ho organitzaré bé i m'ho portaré a la carpeta de model de dades on estic fent aquest tutorial jo i vosaltres aquest tema, el tema model de dades. Molt bé, doncs us recordo que ara de la capa de punts he seleccionat aquells que a la columna comarca són del Moianès i els he exportat. Ara vaig fer una cosa similar per la xarxa de carreteres. Vaig aquí a la capa de xarxa de carreteres, clico a l'icono de les opcions i me'n vaig a la taula de dades i faré el mateix procés. De totes les comarques, de totes les carreteres que hi ha a totes les comarques de Catalunya, jo només vull les que estan al Moianès. Doncs vaig aquí a SQL i dic, molt bé, doncs de fet podria fer altres consultes, agafar només les que són de les titulars de la Generalitat i del Moianès, o podria fer mil coses, però ara anem a fer fàcil. Comarca, igual, mostro valors, i me'n vaig a buscar les del Moianès. Després, com diu la meva nòvia. Doncs accepto. Ara ja només he seleccionat els del Moianès. I descarrego. Opcions d'exportació. Descarrega shapefile. Molt bé, pum. Ja tinc un zip aquí amb ell. I ara us ensenyaré una altra manera de seleccionar, una manera més interactiva, que ho farem per per la capa de polígons. Doncs en comptes de dir-li per una columna, imagineu-vos que jo sé que el Moià està aquí i jo vull tots els polígons que hi hagin a un radi de Moià. Doncs vinga, agafaré aquí a la taula de dades de la capa dels 100 anys de retorn. Espero que se'm carregui la capa, tarda una mica, ja s'ha carregat. I en comptes de fer una selecció per atributs, com fèiem a classe, amb SQL, ho faré un filtre especial, és a dir, una selecció interactiva. Faig aquest botó d'XY i dic, jo vull filtrar per polígon o per radi. Faré un polígon jo a la meva bola. Doncs faré un polígon aquí al voltant de Moià. Doncs doble clic i ara m'han sortit ja aquells polígons dels rius que estan, aquells polígons que demarquen les zones inundables cada 100 anys, però de la zona del Moianès. I exporto en format shapefile aquests polígons. Totes aquestes coses que estic exportant, després m'ho miraré amb el QGIS. Ara ho anirem a veure.
Bé, doncs mentre se m'obre el QGIS, aneu obrint el QGIS, jo m'organitzo els fitxers que m'he descarregat, que són el de l'aigua, de les carreteres i el de les estructures, en una carpeta que es diu hipermapa dintre de model de dades. Bé, organitzeu-vos com vulgueu, però com us diem amb la Txell, sempre heu de ser molt ben organitzats i organitzades amb aquestes coses. Els zips, aquests, botó dret, zip, poso extraer en i que em passi una carpeta amb el mateix nom del fitxer. Val? I en el fitxer, un cop descomprimit, serà el que visualitzarem al QGIS. Serà el mateix per les carreteres. Bé, fet veig que en extraer aquí ja n'hi ha prou. I em falta el de les estructures. Entretant se'm va obrint el QGIS, suposo que vosaltres també. Aquesta gent empaqueten doblement les coses. 1, 2, zips. Val, em seguiu, Hem descomprimint. Extraer aquí, no cal que feu la carpeta. Extraer aquí tot el rato i ja veurem. I al final tindrem els punts, un shapefile amb els punts. Us recordo que l'estructura de dades vectorials consisteix en diversos fitxers. Us en recordeu, oi? Hi ha amb l'extensió SHP, que és el de la capa gràfica, el DBF, que és el de la taula de dades, i el PRJ, que li diu amb quina projecció està la capa gràfica i tot això. Després hi ha uns altres d'accessoris, el CPG, el CST, el SHX, el TXT o el XML, que XML, per exemple, són metadades. El TXT també solen ser metadades. I aquest SHX, el CST i el CPG, ho podeu veure aquí. Tots els fitxers vectorials, les dades vectorials solen tenir la mateixa estructura. Són un paquet de fitxers que estan entrellaçats entre ells. Hi ha principalment la capa gràfica, el fitxer de projecció i la DBF amb la taula de dades. També per les aigües. Sí? Recordeu això, Bé, el QGIS ja el tinc obert. Aquí tinc diverses coses. Anem a fer un projecte nou. I anem a arrossegar-hi directament les dades que tenim aquí. Per exemple, d'aigua arrossegarem el shape. Aigües. Després anirem a buscar el de les carreteres. Shape d'aigües, recordeu que era un polígon. El de les carreteres són línies. Veieu que l'icona de QGIS ja ens indica que una cosa són polígons i una altra cosa són línies. I aquesta capa, shapefile, l'arrossegarem. I aquí ens surten punts. Sí? Val, molt bé. I aquí tenim els polígons de les aigües, de les zones inundables, els polígons de les carreteres principals i els polígons de les infraestructures. Doncs jo ja puc veure visualment que la meva nòvia pot estar tranquil·la que no se l'emporti al pont un riu, perquè no hi ha cap zona inundable que es creui amb infraestructures perilloses al Moianès. Bé, potser a la vostra comarca sí que passa, d'acord? Anem a veure, visualitzacions, temes de representació, els punts. Per començar, aquí podem veure la taula d'atributs talment com ho veiem a l'hipermapa. La taula de punts, i veig que em diu uns codis, tenim el municipi al qual pertanyen, la comarca, tot és el Moianès, perquè és el que havíem fet, i el tipus de carretera. La xarxa de viària també té la seva taula de dades, els seus codis, el codi de via, el codi de comarca, qui és el gestor o sigui, el titular de la carretera, si és la Diputació de Barcelona, si és Gencat. I la capa d'aigües també té la seva DBF amb els seus atributs, les seves característiques. Doncs anem a veure, per exemple, com representar els punts de manera diferent. Ja ho hem vist en altres tutorials de simbolització, però us ho explico una altra vegada. Aquí a propietats, seleccionar la capa i fer propietats, podem anar a simbologia i canviar, per exemple, el tipus de punt. Si en comptes d'un cercle rodó de color rosa o vull de color groc, doncs ho fer de color groc. Que senzill això.
passi el topat i el veieu, no? Podem fer altres coses, com per exemple dir-li un altre símbol o una icona concret, un triangle. Sí? O podríem dir-li, per exemple, en propiedades, que per un camp concret ens posi un símbol diferent, depèn de si és d'una categoria o de l'altra. Per exemple, categoria, anem i ens diu aquí, de quina columna me'ls vols diferenciar? Per exemple, si vull veure que els que estan en un municipi donat concret, que els posi un símbol i un altre municipi amb un altre símbol, apreto aquí a categoria, per la columna municipi, i classifica. I així em classifica. Per cada un dels valors que troba en aquesta taula, doncs hi posa un símbol diferent. Per exemple, Santa Maria d'Oló, que és el del poble de la meva nòvia. Doncs si vull posar aquí, podria posar-hi un símbol diferent. Aquest, els diamants i rosa. Vinga. Doncs, així serà com es simbolitzaran els punts que a la columna municipi figuren amb Santa Maria d'Oló. Vale? Molt bé. Les carreteres podríem fer alguna cosa similar. Anem aquí a carreteres, propiedades, i podríem dir que cada carretera fos diferent en funció d'una columna. Per exemple, si pel codi de via, és a dir, les carreteres que són, si esteu al Vallès, la AP7, que es pinti amb un tipus de línia, i la carretera comarcal 153, doncs amb un altre tipus de via, de color. Vale? Doncs mira, jo he apretat aquí a classifica, després de seleccionar la columna que jo volia, i tenim totes les carreteres simbolitzades. Per exemple, la C25, jo sé que és com una autovia, és l'eix transversal. Doncs puc clicar aquí sobre i dir-li, ostres, jo vull una carretera blava, està molt bé, i molt més ampla que les altres, perquè és una autovia. Vinga, foto, m'encordo, amplada, més. Clico, ja veig aquí l'eix transversal, que és més gordo. Podríem mirar. La C59, jo sé que és una carretera nacional, la faré vermella i una mica més gorda que les altres. Important de tot això que us estic explicant és que el model de dades vectorial consisteix en una capa gràfica, que són punts, línies o polígons, i que tenen associada una taula de dades important. Sí? Aleshores, cada un d'aquests elements, cada punt, cada línia o cada polígon, cada dibuixet, és una fila en aquesta taula de dades. D'acord? Per exemple, si jo selecciono aquest botó, el QGIS m'ha seleccionat aquest punt, que és aquest. Si selecciono, me'l pinta de color groc la selecció, val? Si en selecciono un altre, marco aquest. Si marco aquest, és aquest. És a dir, cada dibuix, cada element gràfic, correspon a una fila d'una taula de dades. I les característiques que hi ha en aquesta taula de dades són les característiques amb les quals podem determinar la simbolització d'aquella capa gràfica. De fet, si apretem la d'informació de consulta i apretem a sobre d'una icona, ens diu tota aquella informació, la mateixa que veuríem a la taula de dades per a aquella fila. Sí? Veieu clarament la relació que hi ha entre la taula de dades i la capa gràfica? Doncs això és la principal característica del model de dades vectorial. Molt bé, fent un flashback a l'hipermapa, allà on ens hem descarregat les dades, dir-vos que si cliquem al botó d'exportació d'una capa, a qualsevol de les capes, o de punts, línies o polígons, vectorials en general, hi ha uns 4 formats habituals de fitxers. Pot ser en CSV, en GML, en KML, que és el de Google Maps i el de Google Earth, i el Shapefile, que és el que solem veure amb ArcGIS, amb QGIS o fins i tot amb Miramont. És important que sigueu conscients que els fitxers amb extensió KML amb els CSV
o el shapefile o l'ISACB són fitxers que podem visualitzar amb un SIG i que són vectorials, d'acord? Bé, espero que hagi estat clar i que us hagi servit aquest tutorial. Vinga, adeu-siau, salut i sort, adeu. Je veux seulement